tinc unes ganes de poder anar aquest estiu a la Costa Brava. El millor seria anar a la casa dels meus avis a la Badia de Roses. La què de Roses? La Badia de Roses, que no la coneixes. És molt famosa. Clar que conec, clar que la conec. Conec Catalunya perfecte, però en català, quan parlem d'una gran entrada de mar a la terra, en diem badia, no bahia. Així doncs, la casa dels teus avis estarà a la Badia de Roses. El català correcte, passa'l. Tinc un dubte. Què et passa, Gleb? La meva habitació és molt fosca i necessito ajuda per escollir una nova làmpara. Què és una làmpara? Llanut, allò que utilitzem per il·luminar una habitació. Llanut tu. En català en diem làmpada, no làmpara. El català correcte, passa'l. Gleb, què fas per aquí? El meu pare estava netejant i li falten alguns productes de neteja. Vaig a la drogueria a comprar lejía. Com que lejía? Sí, m'ha dit el meu pare que em falta. No, aquest no és el problema. El problema és que en català en diem lleixiu, aquest producte de neteja. En aquest cas, vaig a comprar lleixiu a la drogueria. El català correcte, passa'l. Avui no tinc ganes de cuinar. Pots venir a sopar si vols, però farem un pedido d'un restaurant que m'agrada molt. Com que farem un pedido? Sí, així ens ho porten a casa i no hem de fer res. No, em refereixo a que en català se'n diu comanda, no pedido. Ah, doncs farem una comanda a aquell restaurant. El català correcte, passa'l. El meu pare s'ha anat a viure a Londres i tinc pensat escriure una carta. El problema és que no sé quin cello comprar. Què és un cello? No saps què és un cello? És allò que hem d'enganxar a la carta perquè els de correu l'enviïn. Això ja ho sé, però no se'n diu cello, se'n diu segell. Seràs ignorant. On dia, és veritat. El català correcte. Passa'l.